moltes aventures dins el mar o bosc endins. Els germans Krat visiten llocs perquè et saben els camins. Són amics dels animals, és l'hora ideal. Potser hauran de salvar alguna amb el poder animal. Viu el món salvatge amb els germans Krat ara. Viu el món salvatge amb els germans Krat, sí! Corre el guepard, plana llenga baix, vola el falcó i mana el lleó. Viu el món salvatge amb els germans Krat ara. Viu el món salvatge amb els germans Krat ara. Són els germans Krat. Els germans Krat! Imitadors! Silenci! No! No! Oh! No és un lloc per jugar a fet i amagar extrem, aquí. Ja t'he dit que no hi ha llocs per amagar-se a la sabana africana. Potser és que tu no els saps trobar, aquests llocs. Què diu? És un paisatge totalment obert i a aquesta època de l'any l'herba és tan curta i hi ha tan pocs arbres i tan separats que no et pots amagar enlloc. Martin? Martin? Sigues la roca. Què? On? A sota els teus peus! D'això se'n diu amagar-se. Només tu pots imitar una roca. Gràcies, company. Mira, tinc una abella al dit. Has picat! A primera vista sembla una abella, però és una mosca. Ho veus? No té fibló, però té ratlles dels mateixos colors que les abelles. Mosca, abella, mosca, abella. Quina passada! S'assembla o imita les abelles per protegir-se perquè la majoria d'ocells no mengen abelles. Igual que la serp de la llet imita els colors de la serp corall nord-americana. Perquè la serp corall és verinosa i els depredadors saben que l'han d'evitar. Hi ha imitadors per tot arreu. Va, a veure quins imitadors més podem trobar a l'Àfrica. O anem a observar ocells. Això no és un ocell, això és... un guepard! Sí que és estrany veure un felí que piuli. No és un guepard qualsevol. És la tacada! La nostra amiga de l'última vegada que vam venir a l'Àfrica. Quan la Viva va fer una cursa amb el guepard bòlid contra el tot-terreny del Zac. Oh, que maco! Quina sorpresa! Aquest cadell quan l'ha tingut la tacada? Jo diria que deu tenir unes 7 setmanes, perquè a l'esquena encara té aquest pèl de color blanc i negre. Li he de buscar un nom ben maco. Què deu mirar cap allà? No ho sé, però les ratlles negres dels ulls absorbeixen la llum del sol i per això no s'enlluerna. Espera, tinc una cosa ideal. Mira! Greix negre de beisbol! Si me'n poso els ulls com si fossin les ratlles negres dels guepards, em dóna poder de guepard per mirar cap a la sabana quan fa molt de sol i veure-hi bé. Un lleó! Els lleons sempre volen atacar els guepards. Pels lleons, els guepards són la competència i sempre en maten tots els que poden. Aquest piulet vol dir amaga't. Hi ha un piulet especial per cada ordre. Mira, la tacada se'n va distreure el lleó. Mirarà de fer-lo anar lluny del petit. Oh, com li diré? Quina tàctica més intel·ligent per evitar els depredadors. A l'estil guepard!
Oh, quina velocitat! Una màquina de córrer esvelta i lleugera. Quina oportunitat més bona per posar una mica al dia al Gepard Bòlid. Cap amunt al Gepard Bòlid! La tacada allunya els lleons amb la seva velocitat de guepard i així protegeix el cadell perquè els petits encara no corren gaire de pressa. Mira la ratlla de l'esquena. Pèl negre amb una ratlla blanca al mig. Com és que el guepard petit ho té i la mare no? On és la mare? Aviam si la veig amb la visió de guepard. Ah, mira-la! Guaita, se'n va a caçar. Ha de capturar gaseles per alimentar el petit. Ostres, mira com corre! És l'animal terrestre més ràpid que hi ha! Corre a 100 quilòmetres per hora! I aquest? Massa gris i massa arrugat. Avorrit. Oh, un altre! Massa ratlles em farro del cap. Oh, i aquest altre? Massa moreno i massa pelut. No n'hi ha cap que em vagi bé per la línia de roba de safari d'hivern. Para el cotxe! Ja està! Taques i velocitat! Espectacular! Mireu quines esses que fa. El Gepard Bòlid ha de girar així. Però l'ha d'atrapar ràpid, si no se li acabarà l'energia. Sí, aquest felí només pot córrer a velocitat màxima una mica més de 500 metres. O 45 segons. I després es queda sense forces. Ha anat de poc. I ara ja no pot córrer de pressa i és molt vulnerable a depredadors com... El lleó! On és el lleó? Ja se'n va. Ah, quina sort! Però volia dir molt vulnerable a depredadors com... la Donita Donata! Tacada! Vigila! Jo no sóc expert en animals, però una cosa sí que la sé dels guepards. Després de córrer, no poden fer res. Tacada! No! Hem de salvar la tacada! A rescatar el guepard! Aviva, què tens que ens pugui ajudar a atrapar la Donita? Val més que correu, la Donita està a punt d'agafar l'avió. Què us sembla el Gepard Bòlid que tinc? Perfecte! Activo el teletransportador. Un moment! I el com se'n digui? Qui és el com se'n digui? El com se'n digui, el que no té nom, el guepard petit. S'ha quedat sol a l'herba amb un lleó rondant per allà a la vora i vés a saber què més. Hienes tacades que cacen soles i en grup. Lleopards, els caçadors silenciosos. Aquests superdepredadors, com els lleons, eliminen la competència sempre que poden. I si troben un guepard petit, el maten sense pensar-s'ho. No podem deixar sol el com se'n digui. Doncs ens haurem de separar. Ja vaig a buscar la tacada. I jo protegiré el guepard petit i li posaré nom. Estàs preparat? Fins a 3. 1, 2, 3. A rescatar els guepards! He de mirar que no li hagi passat res. Com tenim el guepard bòlid? A punt! Vagi-m'hi endavant! Fixo les coordenades i enviat. La Donita està a punt d'arribar a l'avió. Sí, però amb aquest terreny tan abrupte no pot córrer. A màxima velocitat de guepard encara la pots atrapar. Afanya't! Així és com els agrada viatjar als guepards. Sobre terra plana i de pressa. Visca! Nostre! Sí! Aviva, has reproduït superbé la màgia natural del guepard. Em queden pocs segons a velocitat màxima. Ràpid, velocitat de guepard màxima.
No caminen mai els dolents? M'agrada la missió. Fer-li companyia a un gapar petit. Oh, serà molt divertit. I molt fàcil. I estaria molt bé tenir un vestit de poder animal de gapar. Llavors sí que podria guanyar amb tu. Estic mirant de fer-lo. Et falta gaire? Perquè potser el necessitaré molt aviat. Per protegir el petit. Ara, a part del lleó, també hi ha hienes a la White. Te'l passo, Jimmy! Fixo coordenades i enviat. Ja ve, Martin. El podràs tocar, el gapard? Martin, dic si pots tocar el gapard. I tant! Quines pessigolles! Activo el vestit de poder animal! Vol caçar les taques? Ja ho tinc! Caçataques! Et diràs caçataques! Som-hi! A protegir el cadell de gapard amb poder de gapard! Vine, caçataques. Apartem-nos una mica de les hienes. Vull dir... Sí! El piulet de Sagaixa'm em surt la mar de bé! Atenció! Quins esbufecs més desagradables. Posa-la en animació suspesa. Oh, no! Sisplau, no em diguis que ara vol crear una línia de moda amb guepards. Són els mamífers que corren més perill d'extinció. Posa-te-la a les espatlles. Posa-te-la al voltant del coll com una bufanda. No m'agrada. Hi falta alguna cosa. Alguna cosa que el faci més espectacular. Emprova't algun barret. No. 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 No! Porta'm el bloc. No. Alguna cosa tova, suau. Un cadell de gapard. No! I ja sé que me'n puc trobar un. Davio, anem a dinar. Ja he dinat, Donita. 2 salsitxes poloneses, 4 costelles d'elefant, 5 hamburgueses de búfal. Eren molt bones. Doncs serà el segon dinar. El segon dinar? Oh, que bé, que bé, que bé, que bé! El segon dinar és el que m'agrada més. Anem, Davio. Pots deixar el comandament aquí. D'acord, Donita. El segon dinar. Que bé. Ara és el moment. Aquí està bé. Molt bé, tu fes una becaina, caçataques. Jo me'n vaig a explorar. Els guepards tenen una vista impressionant. Hi veig fins molt lluny. Els guepards són els mamífers que tenen més bona vista a llarga distància. Un facoquer a 200 metres. Una girafa a 400 metres. Rinocerons a 2 quilòmetres. Elefants a 3 quilòmetres. Oh, el caçataques ha tingut un malson. Tranquil, petit. Corre-te'l! El ratel sembla un cadell de gapard, o el cadell de gapard sembla un ratel. No vull que ho tornis a fer, m'has entès? T'ho dic de veritat, mai més. Entesos? Aquest vestit de gapard se'm descontrola! Havia sentit de parlar de rinocerons que embesteixen persones, però de persones que embesteixen rinocerons mai. Caçataques, ets aquí! M'hauré d'en recordar de qui és qui. Gairebé sou iguals. Sou com una imitació l'un de l'altre. Mentre tingueu el cap amagat i no grunyiu.
Au, va, no hi tornem. Doncs ara no penso córrer. No penso córrer, que no. Ah? Una mamba negra! I ara ja sé per què em diuen així. Perquè té la llengua negra. La mamba negra és l'única serp verinosa que es pot aixecar prou per clavar els ullals a la cara d'una persona. Acabo de dir el que em sembla que acabo de dir. I jo he dit que era fàcil protegir un guepard petit. Oh! Oh, Tortuga! Endavant, Tortuga! Tenim una batalla entre una mamba negra i un ratel, que és famós perquè menja serps verinoses de tot tipus, menja cobres. Però la mamba negra és la serp més agressiva de l'Àfrica. I és molt grossa. Vinga, tacada. Primer et trauré d'aquí i després ja et descongelaré. Som-hi. Oh, aquests esperons no van bé només per fer caure gaseles. També van molt bé per agafar bé les coses. Vinga, som-hi. Una estola. Podria quedar bé amb un cadell de guepard ben suau de barret. Ah, ara el Chris ens ensenyarà on hi ha un cadell. Mira que sóc llesta. Com pot ser que m'aguantis cada dia? No vull que te'n vegis corrents cap allà on no toca, però quan tornem a ser amb el cadell tocaré el botó i et podràs tornar a moure. Endavant, seguim-lo. Aquest guepard petit fa molt de cas. Només li he hagut de piular amaga't a l'herba una vegada i prou. Ara només li he de dir que s'hi quedi. Ostres, potser l'ha mossegat la mamba negra. Necessitem l'antídot pel verí de mamba. Es podria morir. Antídot de verí de mamba negra. Una dosi d'això hauria de neutralitzar el verí de la mamba negra. Això sí li podem posar a temps. Aguanta una mica, ratel. Ara t'enviem l'antídot. Teletransport! Antídot, ja el tinc! Ai, mare meva! No ho entenc. Què li passa al lleó? Ah! Què? El ratel està bé! Ha neutralitzat el verí tot sol! Ostres, ja ho havia sentit a dir, però no m'ho creia! És un animal superresistent! Ja sé com és que els guepards petits tenen pèl blanc i negre a l'esquena per semblar un ratel quan dormen! Els ratels són tan ferotges que normalment no els empipa ningú. I un cadell de guepard que s'amaga sembla un ratel. Imita físicament el ratel perquè no l'empipi cap depredador. Quina imitació més bona! Pel cadell és una defensa molt bona. La natura és una passada. Quan ens porti fins al cadell, els podrem capturar tots dos. Barret i estola. Sensacional! Per què una estora? Ah, no la vull per res, una estora. Vull capturar un cadell de guepard per posar-me'l de barret. Una estola serveix per posar-te-la a les espatlles. Ah, tu condueix. Chris, molt bé aquest rescat. Sí, he entrat, he agafat el guepard i el comandament de la Donita. Ara només he de tocar aquest botó per descongelar la tacada. Et penses que t'hauria deixat el comandament? Aquest és fals, és un esquer, és de mentida. Una imitació. Sí, el comandament de veritat, el tinc jo. Oh! Si us bellugueu ni que sigui una mica, us congelo. A veure, quin cadell m'emporto? Molt bé, Donita. Agafa'n un, va. Què? Si tens la mare, també has de tenir un cadell. El conjunt. Ho entenc. Però deixa'ns el més gros i més tou a nosaltres. Emporta't-en un, però no t'emportis el més gros, més suau i més maco. Sisplau, Donita. Agafa el més gros, més suau i més maco. Som-hi!
Oh, Martin, què has fet? Per què l'has deixat que s'emportés el guepard? Tranquil, el guepard és aquest, el caçataques. Així doncs, Tu espera't, company. Tu espera't! El que s'ha endut la Donita no era un cadell de guepard. La Donita s'ha deixat enredar per una imitació. Semblava un cadell de guepard, però en realitat era... un ratel! Ostres, quina passada! Quina imitació més bona! Va, tacada, a veure si et despertem ara. Mira'ls, no poden ser més macos. Ei, ratel! Vols una altra joguina? També és maco. A la seva manera ferotge i mira'm, però no em toquis. Sí, esclar, junts ratels i guepards. En plena natura i en llibertat! Ei! Això ho dic jo. Ja ho sé, et diré cap de suro. A partir d'ara et diràs cap de suro. A partir d'ara et diràs cap de suro. S'imiten! Para d'imitar-me! Para d'imitar-me!